Pues bo, estem en la 11a edició del Tirant de Lletra, ja fa 11 anys que va néixer, que el varen batejar i el varen parir esta edició amb motiu de la commemoració del Dia de la Comunitat Valenciana del 9 d'octubre. És la lectura col·lectiva d'un dels millors escriptors del nostre segle d'or, que és Joan Martorell, el Tirant lo Blanc, i tant activitats com les lectures. La sessió d'obertura la varen fer en la nau, en el claustre de la Universitat de València. El pregó el va realitzar Anna Botella, la delegada del govern, i acudiren els primers lectors com la Fallera Major de València del 2011, el nou regidor, Paco Lledó, l'actor Paco Sarro, que feia el paper de Ferri en la sèrie de Radio Televisió Valenciana d'Alqueria Blanca, el cirurgià Josep Mir, entre altres. Després, en les diverses lectures que han hagut des del dilluns dia 3, ha passat per ací Ascensió Figueres, la presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Jesús Huguet, el secretari del Consell Valencià de Cultura, Félix Crespo, el regidor de l'Ajuntament de València, tot el grup de regidors del PSPB-PSOE de l'Ajuntament de València i de Compromís. Entre estos destacats, ahir se varen fer les lectures, les intimitats del tirant per locutors de Levante Televisió, coneguts de tots i amics, de Jaume Brunxú i Maria Àngels Hernández. Ha hagut una conferència del vicealcalde de la ciutat de València, d'Alfons Grau, la medicina antes del tirant, i ja per rematar, demà tindrem la darrera sessió abans de la cloenda. Demà, dia 8, matinada del 9, farem un sopar medieval a la seu social per tots els col·laboradors de la comissió i després rematarem en una tirada de globus que l'hem denominat Tirant al cel, que llançarem des de la lleta del pont de Sant Josep. A les 2 de la matinada, quan acabi el castell, com sempre i és tradicional, en la seu social se farà la nit golfa i hi haurà un monòleg de Rafa Forner. El diumenge serà la realització de la cloenda i ja a començar en la 12a edició de l'any proper.